Diumenge al matí les activitats de la fira no van aturar-se. Els primers animals carrers del recinte firal van ser la colla bastonera de Cardedeu amb un Cercavila. Els seus balls tradicionals es van seguir l'audició de sardanes a la plaça Anselm Pavé. La cobla genissenca va ser l'encarregada de posar la música en unes sardanes que es van dedicar totes a Cardedeu.